no deu ser que aquesta velocitat vertiginosa en la que vivim, que potser estigui relacionada amb aquest dèficit d'atenció que tots patim? Sí, però sobretot és una manera d'escapar de la buidor. Jo, Jordi, he anat pensant molt això, aquest exèrcit de persones caminant ràpid amb el mòbil a la mà, que xoquen contra els semàfors, contra altres ciutadans, que xoquen contra els contenidors, no? Que els aixafa un cotxe a la diagonal perquè no miren. I, per tant, si hi ha un dèficit d'atenció, això no hi ha dubte. Hi ha dispersió mental i emocional, d'això no hi ha dubte. Hi ha cada cop més tecnoaddictes per les ciutats que no miren ni el rostre del que té davant el metro, l'autobús, o del qui té davant en un banc, no? Però, sobretot, la pregunta és i per què tanta atracció o fascinació per lo tècnic i per què tanta velocitat? Jo crec que la pausa, el parar, que és el que fem a les vacances, que és el que fem el diumenge, és revolucionari, perquè ens interroga molt profundament. Quina vida portem, quina qualitat tenen les nostres relacions, si allò que fem ens omple o no. Apareixen molts dimonis interiors, no? Apareix la culpa, apareix el remordiment, apareix la sensació de buidor, i la manera d'escapar és la hiperactivitat. Fer moltes coses, és igual quines, fer-ne moltes, consumir molt, estar molt atent de les novetats, no? Torna Heidegger, no? El consum esbojarrat de novetats, no? Jo crec que són mecanismes d'evasió i, per tant, símptomes de que no podem resistir aquesta buidor, no?